Presentem avui aquests pressupostos més pronte que mai, i més pronte que mai perquè no hem parat tampoc i perquè tenim clar el nostre objectiu. I el nostre objectiu és gestionar aquest Ajuntament de manera eficient, eficaç i perseguint sempre aquest bé comú. Aquest bé comú que ens ha portat a conformar aquest govern per a la millora del benestar de tots els ciutadans i ciutadanes. El fet que ningú no patisca és fonamental i, per tant, aquestes situacions d'emergència que ja han demostrat tindre la flexibilitat i l'adaptació per a assignar els romanents de tresoreria a aquestes ajudes a autònoms, aquestes ajudes a comerços, aquestes ajudes a l'hostaleria, aquestes ajudes a totes les persones que necessiten, ara més que mai, tindre aquesta administració pròxima, aquesta administració al seu costat, aquesta administració col·laborant en que aquesta pandèmia siga només un malson temporal i que quan acabe tornem a reviscolar tots junts per fer de la nostra ciutat una ciutat rica, una ciutat amable, una ciutat en què ningú no patisca i l'economia i el benestar social siga el primer de tots. Davant dels que creuen que els governs de coalició no funcionen, el govern de Serpis, com el govern del Botànic, demostra que funciona. I demostra que funciona perquè es tenen clar els objectius bàsics d'actuació, que són el bé comú sempre, que ningú no patisca i generar aquestes oportunitats per millorar el benestar social. I això en qualsevol situació, en les situacions més fàcils, que malauradament no les hem tingudes, i durant massa temps, i en les situacions difícils, tant en la passada legislatura, arran d'aquest desastre de les gestions anteriors, com en aquesta legislatura en què ja redreçat aquest rumb s'ha pogut actuar de manera molt més eficaç i sempre amb aquesta millora del bé comú. En tots els departaments es treballa per poder agafar les sinergies de totes les altres administracions. Ja s'ha comentat totes aquestes inversions que no venen reflectides en el pressupost, però que estan ahí. Venen reflectides en el pressupost en el sentit que el personal de la casa, en molts casos, ha fet possible que vingueren i que fan el seguiment i fan aquest treball i, per tant, formen part també del nostre pressupost estricte, però no només del nostre pressupost estricte, sinó de totes aquestes actuacions en el Pla Edificant, actuacions en el Palau de Justícia, actuacions en l'espai sociosanitari, en la Torre dels Pares, que arreplegant aquestes subvencions de les altres administracions fa que Gandia no pari i Gandia seguisca invertint en aquests llocs de treball i en aquesta millora de tots els nostres sectors productius. Per tant, el govern de Serpis complix, el govern del Serpis no para, no fem vacances, òbviament, perquè estem pendents de solucionar els problemes de la ciutadania en el nostre dia a dia i en aquesta situació que ens ha tocat viure i governar. I en aquest sentit estem contents des del govern del Serpis de poder presentar a la ciutadania uns pressupostos continuistes d'una tasca que té com a objectiu fonamental que ningú no patisca i sempre actuant sota la premissa de perseguir el bé comú de manera eficaç.